escolar, també realitzem a l'estiu el que són les estades d'estiu. Aquestes activitats també s'enfoquen principalment sobre la gimnàstica artística, però a part d'això també fem altres activitats com són piscina, escalada i també realitzem activitats alternatives dintre del gimnàs, com podria ser teles acrobàtiques, esport o altres. Les estades d'estiu es realitzen a final de juny i al mes de juliol. Tota aquesta informació la podeu trobar a la nostra pàgina web o a les xarxes socials. Si voleu més informació, podeu enviar un correu o trucar per telèfon.